El complex educatiu de la Laboral és el punt del Camp de Tarragona amb pitjor qualitat de l'aire. De mitjana, el 2023 va duplicar la presència de compostos orgànics volàtils registrada a Barcelona. Situat en l'àmbit d'influència del polígon sud i del port de Tarragona, també és la zona amb valors més alts de benzè i d'1,3 butadiè, els dos compostos als que presta més atenció l'Observatori de la Qualitat de l'Aire. L'actualització d'aquest informe en general no evidencia una millora dels indicadors. L'any passat, a les poblacions tarragonines es van detectar les xifres més elevades de benzè dels 5 anys d'estudis. La Laboral i Vilaseca destaquen en aquest repunt. L'últim trimestre de l'any s'ha detectat una mica d'increment en aquests valors a el que és l'àrea d'influència del polígon sud. No? Valors sempre molt acceptables, perquè són valors que estan per sota dels 50 micrograms per metro cúbic, però és cert que s'ha identificat uns valors l'últim trimestre una mica superiors al seguiment de la resta d'anys. No? Els impulsors i autors de l'informe tornen a situar, però, la qualitat de l'aire per sota dels límits legislats i dins dels valors de referència. Més enllà dels mitjanes, el mesurador en continu del Morell va detectar 120 pics de contaminació de butadiè. Representen un 1% del total de mostres. Aquesta informació, molt més precisa i amb accés pràcticament a temps real, obre la porta a introduir canvis en les operatives de la indústria. Tindre aquesta informació és molt, molt valuosa perquè ens permet comprovar la foto de l'activitat amb la punta i veure si alguna de les activitats ha pogut ser causa d'aquesta punta. L'estudi considera puntes els valors superiors a 20 micrograms per metre cúbic. És un indicador que establirà el mateix observatori perquè no hi ha referències en aquest sentit. Per això insisteixen... Per aquells contaminants principals, acordar o fixar uns límits legals que ens permetin tindre encara un seguiment més robust. Les dades de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire monitoritzen 22 punts del Camp de Tarragona i 4 poblacions més de referència. L'anàlisi de les puntes episòdiques de contaminació de butadiè es reforçarà pròximament amb la posada en marxa d'un mesurador a Constantí.